Notícia d'àmbit local. L'Ajuntament de Pocapasta del Camp ha fet un ERO per acomiadar a 5 treballadors. No, que no pateixin funcionaris, treballadors de les empreses de neteja o de la televisió local. No. L'Ajuntament ha decidit fer fora a 5 regidors de l'equip de govern, no pas de l'oposició. Com està el món? La crisi està afectant especialment a les administracions públiques i molts ajuntaments acumulen un deute elevat que fa trontollar les arques municipals. Per aquest motiu, molts pobles han pres mesures dràstiques per reduir el seu deute. Avui destaquem la mesura presa per l'Ajuntament de Pocapasta del Camp, on l'equip de govern ha decidit dur a terme un ERO per fer fora a 5 regidors. Els afectats per aquest ERO han estat els regidors d'Hisenda, d'Urbanisme i de Treball perquè no tenen feina, i els regidors de Cultura i de Salut per seguir les línies de retallades fetes pel govern de la Generalitat de Catalunya. Per què heu pres aquesta mesura? Bé, quan vàrem fer una mica el que seguien els pressupostos vam veure que faltaven diners i no podíem retallar res més en educació ni en sanitat, no podíem retallar ja per cap banda i vam decidir retallar una mica el que seria el personal a la part de regidories, però no personal, sinó els regidors pròpiament. Una cosa diferent, però creiem que pot donar bon resultat. L'Ajuntament de Pocapasta del Camp ha calculat que amb aquest ERO pot estalviar cada any uns 100.000 euros, a part de despeses, de transport i d'allotjament.